Després de conèixer la pregunta de la consulta, s'obren ara diversos interrogants, com per exemple, com es farà el recompte. Encara no hi ha reglament, però els analistes coincideixen en què s'imposarà el sentit comú i, per tant... En el cas de la independència, doncs el sí a la segona pregunta hauria de tenir un resultat majoritari del 50% més 1 de majoria absoluta sobre el total de participants del referèndum. No n'hi hauria prou, doncs, amb què fos la majoria dels que han contestat sí només a la primera pregunta. Marc Sant Jaume creu que el procés no compleix el criteri de claredat habitual en aquest tipus de referèndums. D'una banda, perquè obre tres possibles escenaris en lloc de dos. El segon gran, gran problema de claredat és a on ens porta l'opció de tercera via, que seria aquest sí a l'Estat en majúscula, que va precisar, va precisar el president Mas, um, eh, diguéssim, aquesta tercera via, eh, quines conseqüències polítiques tindria, aquí hi ha, un, hi ha una manca de claredat evident. Sant Jaume destaca, d'altra banda, la nota positiva del procés. És molt insòlid que sis partits amb unes preferències polítiques tan diferenciades hagin pogut donar suport en aquesta, en aquesta pregunta tots junts. No? En els casos del Quebec i Escòcia han estat només un, dos o com a molt tres els partits que han impulsat el referèndum.